A la ciutat de Barcelona i durant el període 2015-2020, milers de famílies que pateixen pobresa energètica han deixat de pagar factures, només amb Endesa, per valor de més de 6 milions d'euros. Horta-Guinardó és el tercer districte de la ciutat, després de Ciutat Vella i Nou Barris, amb una major intensitat de pobresa energètica. Tu ens podries ajudar a parar això. Pots contactar amb l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Lluita per als subministraments bàsics.